Bona tarda a tothom. Capítol 13 ja. Avui ens toca dedicar-nos als camins d'aquesta base que estem construint. En primer lloc us ensenyo aquest segon pont, senzillet també, com us deia, no vull fer coses massa complicades, crec que són fàcilment copiables o reproduïbles si a algú li interessa. I bé, aquest pont sí que és una miqueta més elevat, he començat a preparar una mica el que serà l'escala que pujarà cap al camí que anirà per aquí dalt, segurament aquesta zona anirà fora també, ja ho veurem. Per tant, coses a fer el dia d'avui és dedicar-nos als camins i als fanals. He decidit que farem aquest petit model de fanal, de moment, i vaja, crec que els podem començar a disposar una mica aleatòriament al voltant del camí. Per exemple, per aquí, en podem posar un altre per aquí. Perfecte, un altre aquí, un per aquí, un per aquí, un per aquí, un aquí, trenquem aquests blocs de pedra que ja no els necessitem. I vaja, ara ens hem d'ocupar d'anar fent una mica el disseny que havíem creat, no? Farem una mica en plan ràpid, ja que crec que és bastant senzill de fer. Clac, pam, simplement aquests petits models, botó, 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 tanca, torxa. I la següent cosa que farem el dia d'avui, us ho explico una mica mentre vaig completant aquests petits fanals, és arreglar aquests camins, no? Ara mateix tenim un camí purament de terra, així molt senzill, i el que vull fer, com crec que ja ho havia comentat, és donar-li una mica més de textura, no? I com li donem textura als camins? Doncs simplement barrejant blocs. És a dir, si barregem blocs, ara ho veurem quan comencem amb la següent zona, el que aconseguim és una textura una miqueta més realista i sobretot més atractiva a la vista, no? Mira, farem una cosa, com que encara me'n queden uns quants per fer i aquest procés és molt repetitiu, acabo jo sol els diferents fanals i torno a connectar quan ho tingui una mica més avançat i ens posem a fer les textures dels camins, que és l'altra part que m'agradaria fer en aquest episodi. D'acord? Vinga, fins ara, família. Hola de nou! Mireu ja quina il·luminació nocturna que té aquesta primera zona o contrada que estem construint. I vaja, com us comentava abans, ara ens tocarà ja començar a treballar amb els camins, que us deia que us vull ensenyar una mica el procés de crear i afegir textures doncs, en el Minecraft, no? Evidentment això serà aplicable a moltes altres coses, no només als camins, però vaja, començarem per aquí. Ara el procediment és molt senzill, simplement es tracta de buscar la zona que volem treballar, per exemple aquí, trencar uns quants blocs de forma al màxim d'aleatòria possible. Normalment si ho fem gairebé sense pensar el resultat és millor, i un cop hem fet això comencem amb un material, comencem amb l'andesita a veure què tal queda. No m'agrada, ressalta massa amb la gespa i volem un look una mica més antic, una mica més rústic. La grava molt millor, per tant posarem una mica de grava, ja veieu que a més dona aquest nivell de textura que és bastant interessant. Ja veieu que ja guanyem una miqueta de textura, no? Un altre bloc molt interessant per usar en aquest entorn, podem fer servir una mica el mateix procediment que hem fet ara fa un moment i anar trencant uns quants blocs aleatòriament. Aquí, si els poso així, no m'acaba d'agradar la textura. La fusta de pomer és la que més m'agrada, perquè dona aquest look de fusta però no és tan fosc, no trenca tant el contrast, no? Fixeu-vos que en funció de cap a on jo miri també puc canviar l'orientació de les línies. En aquest cas doncs ho vaig alternant una mica. Un altre bloc que m'agrada bastant usar per aquestes coses és la pedra amb molsa, una textura xula i que a més dona aquesta imatge de que l'herba s'ha anat menjant el camí, diguem-ne, no? La molsa ha anat ocupant la roca. Bé, ja veieu que el look és molt diferent, molt més xulo segons el meu punt de vista. La cosa pren una textura molt més interessant en quant a l'aparença visual. I per últim m'agradaria posar uns blocs de pedra, cobblestone, per exemple, en les zones que ha quedat massa terra, millor amb la pala, Mirk, perquè aquí la pedra també dona un look bastant interessant, no? Després amb la pala podem acabar de rebatar alguns blocs que realment doncs, creiem que poden donar una mica més de profunditat al camí, etc, no? Per exemple aquest d'aquí, i ara mateix doncs, aquí podem posar cobble també, una mica de pedra, tanquem aquest d'aquí per donar una mica més de profunditat en tot el camí, i vaja, tampoc afegiria massa cosa més ara per ara, crec que queda prou xulo. Evidentment aquestes textures també es poden treballar molt més, ho estic fent tot una mica en plan pim-pam,
per no perdre massa temps, però crec que ja fa una miqueta el fet sobre l'imatge o l'impacte que volíem aconseguir, no? Després ja us ensenyaré com acabar de donar un toc més interessant, més vegetal o més així en el camí. Evidentment, tots aquests processos creatius, més de disseny que ensenyem o que plantegem aquí, no estan tan pensats perquè us dediqueu un munt d'hores a crear els vostres propis mons des de zero i amb el mode supervivència, sinó més aviat per mostrar les possibilitats, no? Per mostrar què podem demanar als nens, als nois quan treballem amb aquest joc, quin tipus de possibilitats creatives tenim, quin tipus de combinacions de joc podem fer i combinacions de materials, etc. Perquè aquesta és l'única forma que tenim de ser capaços d'entendre les possibilitats del joc, no? Què podem fer, què no podem fer, què podem esperar del joc, què ens pot oferir, fins a quin punt és útil, per exemple, doncs, per treballar coses més de branques creatives, plàstiques, no? Per substituir temes de dibuix, etc. I és la manera també una mica doncs, que anem tenint una mica d'idea, no? De com funciona aquest joc sense haver de gastar les hores i hores necessàries per fer-ho si ho féssim de forma individual i sense cap tipus de suport extern, no? Poso unes quantes pedres aleatòriament. Crec que ja us feu una mica la idea, oi? Tampoc cal que hi insistim gaire més. Crec que ja us feu una mica la idea del que volem dir quan diem que podem crear aquest tipus de coses doncs, de forma fàcil, no? Creant aquest tipus de textures que el que fan és donar aquesta imatge una mica més realista al joc, no? Una mica més orgànica, segurament seria la paraula, no? Anem a passar la nit. Ja tenim l'altra zona acabada també dels camins. Ja veieu que la cosa va guanyant en textura. Pugem aquí dalt a fer una ullada, ja que de moment no tenim cap altra opció de volar. Perfecte, m'agrada molt més. I per últim, i per acabar el capítol, us vull ensenyar una cosa molt xula també per millorar les textures i les coses. Ovella, vols venir a casa? A veure, aquí tenim roca, que la roca no hi he pensat, no l'hem fet servir, però vaja, és una cosa molt útil també per aquest tipus de textures, diguem-ne. Per tant, tinguem-la en compte. I el que farem ara són tisores, veieu? En farem un parell, perquè es gasten bastant ràpid. Mira, ara que ja tenim tot el metall suficient, podem fer-nos una armadura. Així ja estarem protegits davant de caigudes. Amb així fem la part del pit. El casc ja el tenim, per tant fem els pantalons, que els farem així. Fem les sabates també, que les farem així. I em sembla que ja ho tenim tot, oi? Doncs sí, ja ho tenim tot. Mira, quin look hi ha. Ep, al revés. Doncs apa, anem cap a baix. I anem a seguir amb el que us deia. A veure, les estisores, per exemple, no? Anem a deixar aquests 4 blocs primer abans de marxar, els que ara mateix no farem servir, pam, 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 pam. I bé, el que us deia, amb les estisores podem fer coses com això. És a dir, ara, aquesta planta, que si jo la trenco així es trenca i no em dona res, si la tallo amb les estisores em dona accés a herba. I aquesta herba jo la puc tornar a posar allà on vulgui. I per tant, jo aquí doncs, puc decidir si vull posar una herba exactament on jo volia, no? Per tant, agafem les estisores, ens n'anem en aquesta zona d'aquí, anem tallant ràpidament, tallem unes quantes herbes d'aquestes. Ja en tenim prou de moment. Quan ja les tenim, doncs ens podem desplaçar a qualsevol lloc, les podem posar allà on vulguem i on creiem que queden bé, no? Però amb les estisores no només podem aconseguir aquestes plantes, podem fer-ho amb moltes altres tipus de coses. Ara mateix, i pel que tenim a prop i pel que ens interessa, ho podem fer amb les fulles dels arbres, no? Per exemple, aquest arbre d'aquí que possiblement no el voldrem, si jo m'acosto amb les estisores i aguanto el botó esquerre, ja veieu, cauen molt ràpidament, però en aquest cas, en comptes de trencar-se com es trencaven fins ara, veieu que van apareixent com a blocs que puc recollir en el meu inventari i que puc fer servir després doncs, per crear algun tipus d'estructura o de planta vegetal, no? Que va molt bé per donar un toc una mica més verd en algunes de les escenes o a les zones del Minecraft, no? Si us hi fixeu, cada arbre té les fulles una miqueta diferents, ara n'ensenyarem algunes de les que hem recollit, i podreu fer el mateix amb tota la resta de plantes. I bé, ens acostem aquí, crec que en teníem a casa, però ja que estem aquí al costat, doncs les agafem unes quantes flors d'aquestes que podrem fer servir per arreglar una mica la nostra zona. Aquí en tenim de diferents colors. És el bo que té tenir aquest bioma florit a prop.
I després hi ha una altra manera de fer créixer vegetació, que ara us l'ensenyaré també, que és a través dels ossos, no? Els ossos ens permeten fer créixer vegetació, com us deia, també totes les coses del camp, els arbres, qualsevol cosa d'aquesta, si nosaltres fem servir un os transformat en motlle de l'os, em sembla que en diu en català, doncs podrem agafar i podrem fer créixer qualsevol dels elements vegetals, no? Per tant, una de les coses que podem fer. Més coses que podem fer amb els ossos. Podrem fer també, em sembla que els ossos els tenim aquí guardats. Sí, perfecte. Veus, si jo m'acosto a una taula de crafteig i poso l'os aquí, es transforma en farina d'ossos. Llavors, amb aquesta farina jo puc agafar i fer créixer artificialment alguna cosa. Podria agafar, venir-me'n aquí i fer 1, 2, 3, 4, ho podria fer amb un de sol també, i amb la farina d'ossos li vaig donant, pam, fins que surten arbres, no? Però ja veieu que, vaja, hem construït un arbre amb un tronc una mica més gros, amb una forma diferent, gràcies doncs, a posar un sapling al costat de l'altre, no? I amb aquest motlle de l'os, l'altra cosa que podem fer, molt interessant per les textures, és acostar-nos aquí en una zona en la que hi hagi verd i amb el botó dret fer pam! I automàticament el que fa el sistema és crear-nos una zona amb una mica de flors, amb una miqueta d'herba, que la podem usar nosaltres per detallar i donar-li un look una mica més orgànic en algunes zones als voltants dels camins, per exemple. Ara no en tenim gaire d'ossos, perquè els ossos s'obtenen dels esquelets, que és una de les criatures que encara no coneixeu, però que algun dia d'aquests haurem d'anar a matar doncs, per poder aconseguir aquest tipus de recursos. Ja veieu que ara automàticament aquest camí ja ha guanyat moltíssim en quant a immersió, la sensació de que estem realment en un camí doncs, que s'està fent servir, que ha passat el pas del temps, amb els seus ponts, etc. I crec que ho podem deixar aquí per avui. Vinga, fins aviat i un plaer.